Busquets trepitja la pilota al centre de la defensa, balla amb Kroos, la posa vertical perfecta per Rakitic. Rakitic creu a la línia de mitjos, Rakitic pel carril central, va absolutament sol, continua Rakitic, dona-la, la dona per Sergi Roberto, Sergi Roberto per Luisito, gol, gol, gol! Excel·lent jugada del Barça des del mig del camp. La conducció pel carril central de Rakitic. La dona a la dreta per Sergi Roberto. Centrada Sergi Roberto per assistir Luisito. I el 9 no perdona gol. I el 9 no perdona gol. I el 9 no perdona gol. 9 i mig a la segona. Gol del Barça. Gol del depredador. Luisito, sempre el meu equip. Sempre el nostre equip, sempre defensant la samarreta del Barça. Real Madrid 0, Barça 1.